un capcilells! Ompliu la plaça de foc! Prepareu-la per la seva arribada! Agafeu-los, no fugiu! Au! Ja està bé! Aneu a buscar el vostre amo que us espera! Ompliu la plaça de foc! Galifardeus. Sou vosaltres els que m'heu cridat invocant-me? Sou vosaltres els que volíeu que fos aquí? Doncs aquí em teniu! I ara què? ¿Por qué? ¿Por qué? Resta de mortals miserables que calleu en llibrecins. Mireu en el que es converteix per Teresa. Gaudiu dels ritmes frenètics dels tabalers, del foc infernal dels diables i dels balls sinuoses i majestuoses de les meves bèsties tan enfermes. Entreu! Tabalers! Balla! I duesta davant d'aquesta corrua de mortals que han vingut a apreciar els teus encants!
Diablo! La més tendra, la de la joventut. Ella, vinguda directament des de la seu de Manresa. Mireu-la tota ella, juganica. Una gàrgola. Els seus encants m'enamoren i enamoren a tots els seus manresans. Bíblia, voluptuosa, femenina, surt al centre de la plaça i molesta.
Oh, oh, oh.